Doncs un dia em trobo en el Víctor Codina, imagina't, en aquells anys, l'any 80, 81, 81 devia de ser, 82, i em diu que acaba d'escriure unes pàgines de Lluís Espinal. I dic, home, ho podíem publicar, això? I aleshores, bueno, vam fer una edició ben senzilla, el format aquest més simple, de mitja quartilla, no? El vam fer imprimir amb una impremteta de no res i el vam començar a repartir. De fet, el Josep Sugranyes, el que va estar al començament del començament, un any i pico que jo vaig substituir, ja havia fet un quadern de l'Eduardo Rojo, el sindicalisme a la dècada dels 70 o dels 60. Bé, i va dir, ah, mira, doncs continuem la col·lecció. Clar, repartida als amics, no? N'hi va haver-hi una altra, i una altra vegada que va venir el John Sobrino i que vam fer unes conferències, el que aleshores era Fòrum Vergés, unes 500 persones o 400, doncs va dir, home, la xerrada del John Sobrino i del Carlos Bravo, vam continuar així, fent quaderns pels amics i repartint-los gratuïtament. Un en concret, és que tot això ho parlem en el Consell som el García Nieto, el González Paus i jo mateix, no? Ho parlem i ja, ah, sí, tal, no? Clar, fins ara era tot en català. Aleshores el Nepo ens porta un quadern, bueno, molt únic, l'atur, treball, el futur, bueno, el vam publicar i en vam tirar 8.000 exemplars, impensable. Càritas Espanya ens en va comprar una bona part i els va repartir a totes les Càritas d'Espanya com a material de treball. I així ens vam anar continuant. Repetint-ho a la gent coneguda, clar, arriba un moment que agafem i els posem en un de base 3 d'aquella època, en un programa, no? Els tenim. En aquella època el correu és baratíssim, cada tremès ens costa una pesseta, imagina't el que és una pesseta. Jo mateix tinc gent voluntària que m'ajuda, els en sobra, jo a vegades amb la moto els porto a correus i així ens anem continuant. Clar, anem veient que això va creixent, que això té una certa envergadura, comencem a enviar-ho a gent ja molt buscada, a gent creadors d'opinió. Anem pujant, jo crec que vam arribar a 60-65.000 exemplars de tirada, en català i en castellà ja, i a mida que els anàvem enviant gratuïtament a la gent, vam dir, home, hauríem de fer una carta anual dient, miri, escolti, vostè rep això gratuïtament, tenim moltes ganes d'enviar-li perquè vegi que fem a cristianisme i justícia, si vostè vol col·laborar, esclar, vostè no col·labora com una subscripció de quadern, bueno, com passa ara, no? Vostè col·labora a la institució. I vam anar descobrint, clar, al cap de 2-3 anys, que ens autofinançàvem amb això. Quin miracle! Dèiem, això és la paràbola del sembrador de l'Evangeli. Tu tira la llavor on sigui, es trepitjarà, però una mica fructificarà. A mi sempre m'agrada recordar un cas que de Mèxic ens van escriure, ens va dir, miri, he trobat un quadern de vostès trepitjat per terra, l'he agafat, l'he vist, m'interessa molt, m'hi subscriuen, sisplau. I el vam posar... Això és el que preteníem, tirar llavor per tot arreu. Aquest va ser l'inici. El centro nació por iniciativa de l'Ignasi Salvat. La congregación 32 de los jesuitas acuñó el decreto aquel de que la misión de los jesuitas es promoción de la fe y lucha por la justicia. Salvat pensó, ¿qué puedo yo hacer? Era provincial entonces y se decidió a fundar este centro. Y entonces a mí me llamó por un lado, a Juan García Nieto por otro, digamos, un teólogo, un socialista, y a Kiko Riera, que era el gran organizador. Y entre los tres empezamos el centro en una habitación nada más de la residencia de Yuria que vosotros conocéis todos. Ahora ocupamos ya casi un piso. ¿Cuánto durará? No lo sabemos. Lo único que quisiera decir es que el lema que nos pusimos era tres cosas que no faltasen nunca. Por un lado, el rigor intelectual. Por otro lado,
la vivencia espiritual, pero por otro lado también el contacto directo y la experiencia social, porque sin esto no se articulan los otros dos. Esto podría ser lo que hoy... ¿Cuánto durará? Eso solo Dios lo sabe. El bloc de Cristianisme i Justícia neix al voltant del març, abril del 2009 ja, o sigui que fa uns quants anyets, a iniciativa una mica de l'Òscar Mateus i el Xavi Casanovas, que trobaven que hi havia la necessitat de respondre des d'una reflexió rigorosa igualment i en profunditat, però de respondre una mica més a la immediatesa de la notícia, no? Del que ens estava passant al voltant, i això doncs ho permetia més un format tipus blog que no tant doncs els quaderns o els papers que són més de producció a fuego lento, no? En certa manera. I bueno, això va anar també en paral·lel amb una presència en xarxes socials que no existia en el centre i que, bueno, que s'ha anat incrementant en els darrers anys i col·locant també el missatge del centre a l'abast de gent més jove, no? I que es mou amb uns altres llenguatges i en uns altres terrenys. Hombre, la teología de Cristianismo y Justicia está emparentada con las teologías políticas europeas y con las teologías de la liberación, porque la perspectiva de la justicia y la perspectiva de las víctimas o de los pobres es muy importante, o mejor dicho, es la que marca la orientación teológica. Podemos decir que es una teología propia porque lo que a mí se me pidió cuando escribí el libro de Arrodillada, una teología indignada y arrodillada al servicio de la fe y la justicia, es lo que se me pidió es que hiciera una síntesis de los cuadernos teológicos que se había publicado, Cristianismo y Justicia, ¿no? Y eso es lo que hice. Luego, pues como faltaba algún retal, pues metí alguno de mi cosecha. Pero como soy de la casa, pues me lo han aceptado, ¿no? Pero eso es lo que hice. Pero lo que hice es sintetizar, pues ordenar de otra manera los cuadernos y sintetizarlos, hacer una síntesis, porque además era una petición que tenía, una obsesión que tenía entonces, una buena obsesión que tenía el que era director de Cristianismo y Justicia, que era que corriera, ¿no? Y él decía que había que hacer una síntesis para que eso sirviera como de un noviciado para entrar en la mentalidad de Cristianismo y Justicia, y eso es lo que hice, Bé, l'espiritat ignasiana es troba present des del naixement de Cristianisme i Justícia, el 1981. Per això, en el llibre que va ser d'una forma programàtic, La justícia que corre de la fe, ja té un capítol sobre l'espiritualitat. I, naturalment, l'espiritualitat que es conrea en aquest centre és l'espiritualitat d'inspiració ignasiana. Per tant, en aquest sentit, ja hi era des del començament. El que passa que l'any 1978, 3 anys abans de Cristianisme i Justícia, ja havia nascut un seminari sobre els exercicis, és a dir, preparar persones que poguessin donar exercicis, i això es va anar treballant molt. I a poc es va anar unint amb Cristianisme i Justícia, i aleshores es va desenvolupar l'espiritualitat ignasiana d'una forma més temàtica. Per tant, ja hi era vitalment l'espiritualitat i l'espiritualitat ignasiana, concretament, però aleshores es desenrotlla. I en aquest moment s'amplia no solament els exercicis, sinó l'àmbit més ample de l'espiritualitat, el discerniment, l'espiritualitat dels jesuïtes, una sèrie de temes que anaven al voltant de l'espiritualitat ignasiana. Però vam sorprendre sempre que havia de ser com una cosa inspiradora, no tant que se'ns mengés lo temàtic ignasià, sinó que lo ignasià fos una inspiració molt més ampla. I per això es crea EIDES en aquest sentit, Escola Ignasiana d'Espiritualitat, no Escola d'Espiritualitat Ignasiana, sinó en aquest sentit. Per tant, dins de Cristianisme i Justícia, que hi ha dins l'àmbit teològic, i és evidentment l'espiritualitat, es crea EIDES com un complement en el sentit de desenvolupar més temàticament tot el que fa referència a la ignasià, que ens semblava que era important perquè portava molt, sobretot perquè és una espiritualitat que integra molt les dimensions humanes, socials, amb la interioritat. I en aquest sentit no solament era per ser el camp dels jesuïtes, sinó perquè realment encaixava molt en un centre que busca la lluita per la justícia, el canvi de la societat, en la línia del regne de Déu. Doncs mira, l'any 2015 va ser el meu primer curs com a director en el centre, Cristianisme i Justícia, i una de les coses que ens n'adonàvem, clar, jo formo part d'alguna manera de la tercera generació de l'equip de Cristianisme i Justícia. Quan dic tercera generació em refereixo ja a aquesta generació fundadora, no?, que va tenir molt clar que es tractava de crear un centre d'estudis per donar resposta al repte de posar en diàleg la fe i la justícia. Hi ha una segona generació, sobretot formada per jesuïtes també, que als anys 90 van actualitzar aquest debat amb el tema de la cultura, no? I clar, arribem a una tercera generació i ens n'adonem que cal rescatar
el millor dels fundadors de la primera generació d'aquest diàleg Fer Justícia. Alhora, aquests debats que es van incorporar als anys 90 i que en alguns moments potser van generar algunes tensions, doncs veure com realment, no?, fer-los part, diguéssim, d'aquest debat, no?, i alhora aportar tot el que, doncs, en ple segle XXI, diguéssim, estava arribant, no?, com a onades des de qüestions vinculades als moviments socials, a noves realitats de justícia que es van desplegant i sobre les quals hi ha molt de debat. I és en aquest context en el qual veiem molt clar que cal crear, doncs, un espai on actualitzem el debat Fer Justícia, no? És a dir, on d'alguna manera intentem de, per una banda, revisar la nostra història de pensament, per una altra banda, actualitzar aquest debat Fer Justícia i, per últim, recrear-lo, és a dir, veure com avui en dia el podem fer viu, no? El podem realment fer una cosa que estigui viva i que tingui una paraula que dir en el món, no? I és per això que vam crear les Jornades Fer Justícia com un espai, sobretot de trobada de l'equip, era un espai intern, no són unes jornades obertes, sinó que era un espai on han participat, doncs, més de 100 persones a les tres edicions que s'han pogut fer cada dos anys i en les quals agafàvem grans temes. La primera jornada va ser justament, bueno, anem a preguntar-nos què vol dir això d'actualitzar el debat Fer Justícia avui, i per tant van obrir-se diferents temes, diferents qüestions, va aparèixer molt, doncs, no sé, la qüestió de gènere, recordo, va aparèixer la qüestió de la postmodernitat i per tant el debat sobre Déu en la postmodernitat en aquelles primeres jornades. La segona jornada es van girar molt entorn a la qüestió del segle de la gran prova, recordo que va venir el Jorge Richman de convidat i per tant es va posar molt sobre la taula la qüestió de la sostenibilitat, tant en termes ecològics com en termes també econòmics, no? Ja feia un any o dos anys de l'aparició de la Laudato Si del Papa Francesc i, per tant, el tema estava com molt candent i molt bullint i en aquestes segones jornades es va tractar amb molta força. I les terceres jornades anaven entorn a la qüestió de la postveritat, no? La mentida, la veritat avui en dia, els populismes, l'àmbit de la política, no? Eren altres qüestions que també impacten en el debat Fer Justícia, no? Per tant, jo crec que aquestes jornades han servit com un espai per una banda d'actualitzar el debat Fer Justícia avui, de fer-lo viu, de donar-nos de quins són els temes, i això ha nutrit les nostres publicacions els últims anys, no? I per una altra banda com un espai d'encontre, perquè cada cop hi ha més gent participant en l'equip de Cristianisme i Justícia, també gent d'altres bandes, i la qüestió de poder-nos tancar durant dos dies sencers, no?, on tots els participants de la jornada eren membres del mateix equip, és a dir, bueno, potser teníem un ponent inaugural, no hem tingut un ponent inaugural, però la majoria de les taules estaven muntades per gent de l'equip, doncs ha sigut, jo crec, una gran oportunitat per reconèixer-nos com a equip i per recrear-nos de nou. Per mi, el grup de lectura és com un espai d'acompanyament de les meves inquietuds socials, també dels meus compromisos socials, i va néixer una mica, doncs, d'una necessitat més com formativa, no? Però el grup que s'ha anat creant, doncs, hem agafat aquesta dinàmica, no?, d'acompanyar-nos els uns als altres, doncs, en això, en els ressons que tenim en el dia a dia i de les qüestions que ens preocupen del món, que necessitem, doncs, més una reflexió més profunda per entendre. I això ho fem a través dels llibres, a través dels convidats, no?, que al final, doncs, bueno, és com el pretext que ens ajuda, no?, a aquesta construcció col·lectiva.